Hey, molt bones a tots, benvinguts en un nou videoblog del meu canal. I farà un parell de dies, bueno, no sé, un parell de dies des que estic gravant això, no sé quan ho penjaré, però bueno, pues es va fer el Barcelona Games World. World? World? Sí, anem a escriure en Word, no? World, World, World. Ah, deixeu el meu anglès por ahí. Vale, sí, el tiraré a la paperera. Vale, ja està. És suficient. Vale, pues això, i bueno, pues vam anar uns quants youtubers, per exemple jo vaig anar amb el Nightshade, Xavi Nightshade, Xade, és igual. I també ens vam trobar amb l'Eti, i també amb l'Arurutza, i el seu maridot, o maridet. Bueno, com, no sé com ho deu dir, és igual. L'experiència va ser bona, bueno, diguéssim. Hi havia, tot i que es van esgotar les entrades i hi havia molt més espai que el saló del manga i el saló del còmic, pues estava, bueno, hi havia gent però estaves bé, no hi havia el típic del saló del manga. Els que hi heu anat ja sabreu de què estic parlant, de que gairebé no pots ni caminar ni respirar. I molt menys provar jocs, però bueno. Bueno, nosaltres vam poder provar jocs, vam guanyar uns quants premis, ens van donar... El Xavi i a mi ens van donar aquesta figureta. Ens van donar una figureta aleatòria de One Piece si provaves un joc de motos. Crec que era Bandai. Sí, bueno, tenien uns quants jocs per provar i si el provaves i deies que l'havies provat, doncs et donaven aquesta figureta. I vam tenir sort perquè quan es van acabar van fer adeu i ja no hi havia més. Per molt que provessis el joc ja no hi havia més. Què més? A part de les típiques compres que es fan als salons i coses aquestes, pues jo em vaig pillar això de... no sé com es diu aquestes coses rares. No sé, això que es junta i després es planxa i queden enganxats i coses rares. I que això mai me'n recordo com... crec que va així, això? Sí, és el logo dels gimnasos. O així, no sé. Com que no vaig al gimnàs, pues, almenys així dit el tinc un gimnàs a casa. Quin xistiu és dolent. Ostres, la monda. No, va, prou. Pues això, va ser molt divertit, la part, la zona de... Ja, bueno, hi havia una petita zona, bueno, petita, em quedo cura amb petita, hi havia una gran zona, que era la zona retro, que hi havia ordinadors antics, però no antics de... antics de 95, no, amb pantalles verdes. On és això? Pantalles verdes. Són les... pantalles aquestes verdes als hospitals antics, les antigues, aquelles? Doncs aquell estil. I bueno, podies tot... bueno, gratuït. Si no hi havia cua, doncs te sentaves i jugaves. Estava molt bé. Provant els diversos mandos i coses d'aquestes. A part que podies comprar consoles i coses d'aquestes. Què més hi havia? Què més hi havia? Ah, sí, estava la zona... hi havia també una zona que era dels... dissenyadors d'aquí de casa, de, bueno, de casa no, ja hi ha estrangers, però era com una zona de jocs indie de PlayStation, de Sony. I allà estaven els nostres amics del Chemijust, Just Alquímica en català, hòstia, que raro, no sé com es diria això. Bueno, que ja, bueno, ja ens vam parlar, el joc el tenien en català, ja ho sabreu, els que us seguiu ja ho sabreu, i que a part també el joc surt ja. Bueno, potser surt demà, bueno, no, demà no, finals d'aquest mes aprox. El preu continua, jo suposo que deu valdre uns 10 euros, que són els típics indies que surten ara, vam xerrar, patada xerrada i coses aquestes. Vam provar altres jocs, bueno, els típics de jocs que acaben de sortir o sortiran, aquests petits. I tots les persones, hi havia gent amb cosplay, hi havia gent sense cosplay, hi havia estants que eren, bueno, com el de Mafia, el de Mafia 3, era com una casa d'aquestes... bueno, és que no sé, perquè jo és que del Mafia no m'he enterat, però era el que més hi havia allà ficat. I bueno, bones experiències, bones, la recomano per si la tornen a fer a Barcelona l'any que ve, pues és molt bona experiència per anar a provar els jocs i coses. Eso. Què més? Jokers i Banana.
Què veu fer? En sèrio us pensàveu que podíeu comprar l'entrada una setmana abans o el dia abans? Però què esteu pensant, home? Per favor. Becàries no, eh? Becàries no. Bé, doncs, acaba el blog. Ara us deixaré amb unes quantes imatges i vídeos que vaig fer allà dins amb el Xavi. I esperem que ens podem veure en alguna trobada gegant de youtubers catalans. Adeu!